Com a gestors de la cosa pública, els polítics estic segur que faríem un mal servei a la cultura catalana si obviéssim en aquest moment concret un aspecte de la realitat que ens envolta. Abans l'amiga Dolors ha parlat de prioritats i de la necessitat de fer piulades. Jo, recorro més a la necessitat de centrar-me una mica més en aquesta prioritat. En aquest moment concret penso jo, i temo molt, que és el tema de centrar-nos bastant en el tema de la llengua. Jo crec que la llengua catalana en els últims temps, i aquí lamento que la sentència del Tribunal Constitucional no hagi estat esmentat per ningú, en tot el que va de més, potser en algun cas totalment contrari al sentit que la majoria de partits de més tradició catalanista i democràtica utilitzem, és, crec jo, un tema que no és exagerat de dir que hauria de formar part de les nostres prioritats. La situació que ens envolta no és gens afalagadora. Amb un panorama en què un percentatge de la nostra població força inferior al 50% utilitza la nostra llengua amb normalitat, se'ns afegeixen greus dificultats legals i polítiques derivades de la sentència abans esmentada. En aquest sentit, i com a responsable que és de l'àrea de política lingüística, us voldria informar, conseller, que el passat dia 31 de gener es va celebrar una reunió en aquest Parlament convocada pel meu subgrup parlamentari amb 10 organitzacions que vetllen per la salut de la llengua catalana. I us voldria traslladar la molt real i molt documentada preocupació que aquestes entitats ens fan arribar respecte al futur de la nostra llengua en molts àmbits. Ara no és el moment d'entrar-hi, evidentment. Podríem resumir-ho dient que 32 anys després de l'entrada en vigor del primer estatut són pocs els àmbits de casa nostra on la llengua està normalitzada. M'agradaria, conseller, que el seu departament assumís un solemne compromís en aquesta àrea, basat en 2 principis. Primer, la necessitat de superar el tabú i la incomoditat que tants cops ofega el nostre govern i altres institucions polítiques de casa nostra a l'hora de tractar de la normalització lingüística. I en segon lloc, crec jo que és molt important la necessitat d'establir un pont entre el que és el món de l'acció política i el món de la sociolingüística, essent aquest darrer un territori escassament visitat pels polítics. Que un darrer estudi demostri que el 86% dels catalanoparlants canviïn automàticament d'idioma en ser abordats per una persona que d'entrada no els parla en català, crec que hauria de ser un motiu de preocupació per tots plegats. Invitem, doncs, el seu departament a ser el primer a promoure un estudi per l'aplicació de criteris sociolingüístics pràctics i positius per a promoure l'ús del català en la nostra societat d'una forma pràctica i positiva. Ens hi juguem el futur lingüístic. Però no ens volem quedar aquí, pel que fa al tema de la llengua en què m'estic centrant, senyor conseller. Reincorporat com està per a l'àmbit de l'actuació que engloba el seu departament. La normalització lingüística és un tema que, sens dubte, caldria abordar amb més profunditat, tenint en compte 2 elements. Primer, el fet que la segona llei de normalització lingüística ja té una dotzena d'anys d'antiguitat i també el fet que sigui previsible que en el futur immediat la nostra llengua pugui patir més embats de diferents tipus i procedències en el temps a venir. A banda de la necessitat de blindar drets lingüístics dels catalanoparlants que semblaven assegurats, però que avui veiem que no, hi ha molts temes nous sobre la taula que no existien abans i que caldria encabir dins la legislació. Esperem que des de l'àmbit de cultura i llengua es treballi activament amb altres departaments com Agricultura, Justícia, Empresa i Ocupació per fer complir les lleis vigents, no només de política lingüística. Lleis que s'incompleixen en els productes, per exemple, amb denominació d'origen que han d'estar etiquetats en català des de l'any 98. I també en l'àmbit de ser atesos en català als comerços i a les empreses i en l'àrea, per exemple, de les consultes telefòniques, gràcies al Codi de Consum. Llei que va entrar en vigor fa 3 setmanes i que esperem sigui objecte d'un especial seguiment per part del seu departament.